El projecte Collaborative Design for Smart Pupils ha arribat a la seva recta final. Dos anys després del seu inici, el programa ha servit per reflexionar sobre el model d'escola del futur gràcies a la participació activa de tota la comunitat educativa, alumnes, pares i mares i professorat de diversos centres de Catalunya i França. Durant aquests mesos, els i les participants del projecte han construït un relat sobre la importància d'incloure l'experimentació i la tecnologia com a eines d'aprenentatge a les escoles. Aquestes idees i conclusions s'han presentat en diferents espais, davant d'altres alumnes internacionals a la jornada It's Cool i també davant d'altres professionals de l'educació durant la jornada de robòtica i programació al CityLab o l'ITWLED. El projecte de Smart Pupils ha sortit de les escoles per respondre a les necessitats del seu entorn i aportar solucions innovadores. D'aquesta forma, ha millorat l'autonomia dels alumnes, la competència digital, la creativitat i ha empoderat a les noies vers les disciplines STEM. En aquest sentit, Smart Pupils s'ha aliat amb altres iniciatives del territori, com el certamen internacional Technovation Challenge, que vol fomentar vocacions tecnològiques entre nenes i joves. Un dels grups de l'Institut Ernest Lluch, un dels participants catalans del projecte, va resultar segon finalista del concurs on van participar més de 10.000 nenes de 116 països. Collaborative Design ha estat també guardonat per l'Agència d'Educació Audiovisual i Cultura de la Comissió Europea com la millor pràctica relacionada amb l'ús d'internet i els mitjans socials en el treball amb joves. El projecte formarà part d'un recull de bones pràctiques que utilitzen la tecnologia com a eina de participació, activisme i construcció del discurs crític. Un altre dels èxits que ens deixa el projecte és la inclusió de la proposta realitzada per l'Institut Ernest Lluch com una de les 30 pràctiques educatives i innovadores que es presentarà al CIMO Educación 2017. Smart Pupils demostra, doncs, la importància d'incloure i fomentar les vocacions STEM com un mecanisme facilitador i possibilitador per desenvolupar competències com la creativitat, la cooperació, el treball en equip i la motivació de l'alumnat. El projecte, finançat per la Unió Europea a través del programa Erasmus+, hi han participat més de 160 alumnes de l'Institut Ernest Lluch i l'Escola Virolai, dos centres escolars de França, les empreses Socialcoin i Everis i la Generalitat de Catalunya a través de la Secretaria de Telecomunicacions, Ciberseguretat i Societat Digital.